Reflexionar sobre la necessitat que la política lingüística de les administracions públiques respecte al valencià siga transversal i alhora un factor de cohesió de la societat i el territori imprescindible per a la normalitat del coneixement i l'ús de la llengua. És el que pretén la nova edició de la jornada de sociolingüística del COI. La 21a jornada de sociolingüística del COI té com a objectiu reflexionar sobre la política lingüística a les administracions públiques respecte al valencià una política lingüística que, que es pretén que sigui transversal, ja o sigui, que afecta molts, no només l'àmbit de la llengua, de l'educació, sinó en tots els àmbits, la justícia, l'economia, la infraestructura és qualsevol àmbit, per tant, transversal a tot el, el govern autonòmic i també que al mateix temps que sigui un element de cohesió i de vertebració del, del territori i de la societat. Enguany, en la jornada de sociolingüística d'Alcoi, participaran el director general de Política Lingüística i Gestió de Multilingüisme, Rubén Trenzano, el secretari autonòmic de l'Agència Valenciana de Turisme, Francesc Colomer, i el magistrat i portaveu de Jutges per a la Democràcia, Joaquim Bosch, entre altres. Entre els ponents que tenim convidats per a participar en la, en la 21a edició de la jornada sociolingüística d'Alcoi, tenim, per a fer la conferència inaugural, una personalitat molt coneguda, que és el magistrat Joaquim Bosch. També és portaveu de Jutges per la Democràcia, portaveu estatal de Jutges per la Democràcia. I és una persona que, a banda de ser valencià, està molt implicat en el tema de la neurologia lingüística, ha ocupat també càrrecs en l'altra Universitat de València, per exemple, de, de vicerrector, i és una persona compromesa també en el tema de la llengua i en, en qualsevol aspecte social, reivindicatiu i, diguem, essencial al eh, nostre entendre. La sessió inclou també altres activitats de caràcter lúdic i complementari, com la ruta del cementeri de Sant Antoni a d'Alcoi, considerada itinerari cultural pel Consell d'Europa, i els monòlegs amb el geni alemany. La jornada de sociolingüística d'Alcoi tindrà lloc els dies 4 i 5 de març. La inscripció es pot fer en línia fins al dia 2 del mateix mes. Per a més informació pots consultar la pàgina web del Servei de Promoció i Normalització Lingüística de la UPB i també la de la jornada.